present de Sant Jordi. Fa molt i molt de temps, a Montblanc hi havia molts animals pasturant. Hi havia un drac molt ferotge que menjava tots els animals. Però un dia va fer un sorteig perquè no hi havia més animals. I va tocar la princesa. Quan la princesa anava cap a la cova, quan el drac estava a punt de menjar-se, Sant Jordi va arribar. Quan el Sant Jordi va lluitar contra el drac, quan es va morir, va sortir ple de roses i el va donar a la princesa.